amb quina sensació et quedes després del partit, tenint en compte que hi ha hagut una fase on clarament heu dominat el joc, després tot s'ha anat igualant una mica, finalment aquest empat. Amb quina sensació te'n vas cap a casa i amb quina sensació creus que podeu afrontar la tornada a Montjuïc, on es decidirà tot? Bé, tinc la sensació una mica amarga perquè crec que hem pogut guanyar el partit. Crec que el teníem a les nostres mans, hem fet moltes coses bé, hem jugat bé, en moltes fases del joc, diria que a excepció dels 10 últims minuts de la primera part, que llavors ens han dominat, ens han generat molt poc llavors, hem defensat bé, però aquell moment no l'hem dominat en pilota, que és el que busquem, i després del 0-1, per buscar una nota negativa al partit, ens ha faltat aquest ordre i la pausa i el control i el domini del joc, que llavors ha vingut el gol del Nàpols. Jo, per mi és una llàstima. Avui em queda una sensació d'amargant. Crec que hauríem d'haver guanyat aquest partit. Evidentment no és un mal resultat, però veient el partit, i ahir ho parlàvem, si firmava l'empat, doncs evidentment que avui era per guanyar el partit i és una pena. Hem perdonat massa, hem generat moltes ocasions, hem estat molt bé en el model de joc. Bé, jo crec que jugant així tenim molts números de passar a quarts de final. Una llàstima avui. A teva dreta. Bona nit. Totes les fases en què l'equip ha estat bé, ha fet tot allò que voleu. És a dir, cadenes de passades llargues, preparats per la pressió alta. Hi ha hagut molts moments del partit on l'equip ha fet això. Quan no passa, per què pot ser? Per una qüestió tàctica, per una qüestió de no guanyar duels, perquè la sensació és que a vegades també retreies que els atacs eren massa curts o que es volia atacar massa ràpid, o sigui, que demanaves aquest punt de paciència. Per què no es troba aquestes passades que sí que trobes en altres moments del partit? Jo crec que avui és un molt bon partit en general, molt bon partit, estic content en aquest sentit, estic orgullós del que hem mostrat avui a tota Europa, però és veritat que hi ha fases del joc que encara ens precipitem, que ens falta aquesta maduresa, que hem triat molt millor que altres partits, però després de patir, per exemple, 3-4 minuts i en juguem un centre ràpidament. Jo crec que ens falta aquesta sensació de domini, de calma, de pausa, d'arribar a camp contrari, però bé, avui, si parlem del joc, crec que hem estat molt bé en general. Després sí, que és veritat que ells físicament són potser més forts que nosaltres, hem perdut duels, però hem estat prou bé. En línies generals, en fase defensiva hem estat molt bé, ens han generat molt poc, i en fase ofensiva hem tingut ocasions molt clares. Fins i tot hem acabat molt bé el partit, a camp contrari, dominant, generant una molt clara de Gundogan. Em queda la sensació, com he dit abans, una mica amargant de no guanyar avui el partit. Crec que ens ho hem merescut, però bé, és la Champions i quan no sentències empates un partit que tens la sensació que havies d'haver guanyat. Hola. Xavi Lemus de TV3. Ara estàs parlant d'això, de la sensació que heu perdonat l'oportunitat de guanyar. Sembla que l'equip en partits com els d'avui, que els té controlats en moments determinats, que us heu avançat en el marcador, li falta aquesta sentència, aquest segon gol o aquest gol de la tranquil·litat. Per què li passa això a l'equip? És una qüestió de confiança? Quins són els factors que fan que en moments així no es pugui donar un cop, diríem, d'efecte i sentenciar un partit com el d'avui? Bé, jo crec que són dues coses. Jo crec que la primera part ens ha faltat aquesta efectivitat, hem generat 3-4 ocasions, fins i tot més, molt clares. El Nàpols pràcticament no t'ha generat res i te'n va 0-0, aquesta efectivitat que parlem sempre. I després, per mi, el que he trobat molt a faltar és després del 0-1, més domini, més control, més pausa, més trobar els migcampistes que surtin a dominar el partit. Això crec que ens ha faltat avui, per això, resumint ràpidament, és l'empat que ens emportem, però bé, per mi és... Jugant d'aquesta manera guanyarem més partits que no que en perdrem. Hola Xavi, Lluís Flaquer en directo para el Larguero y para el Moguts de la cadena SER. No sé si te vas con la sensación de oportunidad perdida y si de cara a la vuelta en tu estado de ánimo pesa más los primeros 75 minutos que el equipo ha estado muy bien o los últimos 15 que quizás ha sufrido más a raíz del gol y por cómo penalizan los errores, en este caso con un gol, el único error quizá defensivo que se ha producido. Dicho de otro modo, tras lo de hoy, ¿eres más o menos optimista para pasar a cuartos de final? No, jugando así yo creo que tenemos muchos números para pasar, creo que hemos hecho un muy buen partido, tanto en fase ofensiva como defensiva, nos hemos desajustado en el gol prácticamente solo
y después hemos generado muchas ocasiones, hemos estado muy bien en la fase ofensiva, muy bien, creo que el equipo ha hecho méritos para ganar, pero esto es la Champions, ¿no? Perdonas tú un ataque, en defensa regalas un gol y te lo hacen, bueno, pues, pero bueno, me voy satisfecho, pero con la sensación amarga de viendo el partido desde mi punto de vista era para ganarlo. Oli. Buenas noches. Manuel Oliveros, Buenas noches. en directo para el partidazo de la cadena COPE. Seguramente es esa fluidez que dices que falta para salir desde atrás y jugar y dominar en campo contrario y tal, es en ocasiones, por lo menos visto desde la tribuna, la presencia de Christensen. Es decir, sacrificar seguramente ese puesto de medio centro defensivo por otro, más ofensivo, y jugar con otro punta, no sé. No sé si le has dado vueltas a esa situación que viene jugando unos partidos el Barça. No lo creo. Creo que precisamente Andreas ha dado mucha fluidez, ha perdido muy pocos balones, le ha dado continuidad al juego. Yo creo que era momento de que los alejados aparecieran, ¿no? Entonces ellos apretan mano a mano, salta Politano, salta Osimhen y salta Kvaratskhelia, y es el momento de encontrar al punta, al media punta, quedártela, aguantarla, tener más calma, más pausa, pero no tiene nada que ver para mí con Andreas Christensen. Hola, Xavi, aquí. Sí. Joel Gadea per la porteria de BTV. Deixant davant del resultat i aquesta amargura final que t'ha deixat el partit que ara comentaves, a tu et queda la sensació que el Barça, que el teu equip, ha fet un dels millors partits a Europa en els últims anys? Si és aquest cop de la taula necessari que demandava l'equip que tu parlaves en altres rodes de premsa? Gràcies. Per mi és una llàstima que el resultat no ens dona la raó. És a dir, si analitzem el resultat, veient el partit, és una pena, però estic molt satisfet del que hem treballat aquest temps que porto d'entrenador. Avui han sortit moltíssimes coses, no? Moltíssimes. Crec que avui ens podem sentir orgullosos de la imatge que ha donat a l'equip i com ha competit. Crec que és un molt bon partit de l'equip, sí. Sí, resumint així, a Europa, segurament un dels millors. Crec que és el camí per competir en el partit de tornada. Estic satisfet, molt satisfet en el joc, però el resultat no ens dona... És una pena que no ens doni la raó. Hola Xavi, Jordi Blanco de ESPN. Ha dicho que después del 0-1 al equipo le ha faltado calma, paciencia y jugar con más tranquilidad. ¿No echaría más en falta que después del 0-1, teniendo al Napoli prácticamente arrodillado, no fuera a machacarle en ese momento, a sentenciar, a resolver por la vía rápida? ¿No ha notado más en falta eso que no la calma y la paciencia? Sí, es que eso, lo que dices tú, viene a partir de tener el balón, tener la calma, la paciencia, encontrar el momento justo, dormir el partido. Cuando lo duermes, entonces viene que hubiéramos mantenido el balón y buscar el 0-2. Nosotros no especulamos nunca. Eso nos ha faltado, sí. Las dos cosas. Primero el dominio y luego, lo que dices tú, buscar el 0-2. Santi. Aquí Santi Jiménez pel diari AS. Tenint en compte el partit de tornada per l'eliminatòria, crec que hi ha una qüestió que és el Barça, trobes una explicació de que el Barça fora de casa no hagi perdut i que, bueno, el Champions sí, però la Lliga és un gran nivell i que estigui fent aquest nivell i a casa no tingui aquesta solidesa, perquè què és el que falta? Perquè evidentment el partit de tornada és el que decidirà l'eliminatòria. Sí, evidentment, home, jo crec que trobem a faltar tots al Camp Nou, és lògic. És lògic, ho sabíem des de principi de temporada, ja vaig dir al Gamper a la presentació que era un any difícil, que ens havíem d'adaptar a Montjuïc, però no és el mateix, no ens enganyem, no és el mateix jugar a Montjuïc que jugar al Camp Nou. És una evidència, però no ens ha d'afectar, evidentment, però és una pena perquè imagina't ara la tornada al Camp Nou, no? Per mi seria diferent, i pel jugador segur, i pel contrari també. Però bé, l'afició estarà de 10, com sempre, els necessitem i bé, si estava 50-50, ara pot estar 51-49 jugant davant de la nostra afició. Hola Xavi, Mario Gau aquí arriba. Hola. En directo para Radio Estadio Noche de Onda Cero. Quería preguntarte por el gol de Lewandowski que ha vuelto a marcar en Champions. ¿Qué puede significar la vuelta del delantero polaco al gol en esta competición? Bueno, para mí más que el gol yo creo que es cómo juega ahora para el equipo, ¿no? Creo que ha dado un paso adelante en jugar fácil, en la posición, ganar duelos,
juntarse con el equipo en la presión alta, en la presión tras pérdida. Está muy enchufado Robert y por eso le vienen los goles. Y lo hemos hablado mucho, él es un líder natural, siempre quiere mejorar y pienso que está ayudando mucho en este tramo al equipo. Gràcies, bona nit. Gràcies.